Ja ha arribat la tardor. Que maca que estàs, oi? El remei. Caram, et queda molt bé, això. Voleu dir? Vosaltres també esteu molt maques, de veritat? Sí, oi? Però és evident que la més maca sóc jo. Què? Què? Es pot saber què hi fas, tu, aquí? Sí que es pot saber. He vingut per donar-li un cop de mà a en Kaoru, perquè durant les festes de la universitat, en Kaoru i jo viurem una història d'amor de tardor apassionant. Va, corre, és per aquí. Espera, que ja vinc. I què més? Ahoi, què és aquesta indumentària? És que... Som-hi, passem a la pròxima, va! Demà comencen les festes de la universitat i com que el club de fotografia muntarà una cafeteria cosplay, ens estem emprovant les disfresses. Va, afanya-te, i emprova-te-les. Ah, sí? Però, escolta... Per cert, on és en Kaoru? No ho sé, potser encara no ha acabat de vestir-se. Kaoru, va, surt d'una vegada. Ai! Què fas? Benvinguts a la cafeteria cosplay Món Animal. Ostres! No me'n sé avenir. És la primera vegada que veig l'Oi rient d'aquesta manera. Oh. Valdria més que no m'hagués vist amb aquesta fila, l'Oi. Escolta, ja pots aixecar el cap ben alt. Això que has fet no s'atreviria a fer-ho tothom. Aoi! Miyabi! Hola, com va? Ah, mira, en Kaoru. Endavant, passeu! Benvinguts al món animal. No ràbia! Es pot saber per què em toca rentar els plats a mi? A hores d'ara ja hauria d'estar amb en Kaoru vivint el començament d'una història d'amor de tardor apassionant. Mira això, tio! Ja ho veig, quina emoció! No m'hauria pensat mai que la cafeteria tindria tant d'èxit. Fa anys que el club de fotografia té números vermells, però crec que aquest any tindrem beneficis. La pròxima sortida la farem a l'estranger. Gràcies a tots per haver esperat. Tenim el plaer d'oferir-vos una sorpresa molt especial. Ha arribat l'hora del contacte amb els nostres clients. L'hora del contacte? Això vol dir que... Hi haurà això? I això? De debò podrem fer tot això? De quina sorpresa parla? Ni idea. Som-hi, que comenci l'hora del contacte! Endavant! Però què ha passat? Ostres! Es pot saber què has fet, Tina? La cafeteria ha quedat destrossada. Segur que no voldran tornar mai més els clients. Per molt que t'agradin els animals i que la cafeteria n'és d'això, a qui se li acut portar rèptils? Però què passa si són la mar de bufons? Mira'ls! Me'ls han deixat expressament en una botiga d'animals. Va, que no ho ha fet amb mala intenció, la Tina. Ella es pensava que agradaria. Això! Ja ho sabia que m'entendries. Ai, no t'acostis! Però les festes de la universitat encara duraran 3 dies més. Què podem fer a partir d'ara? Va, nois. No us desanimeu. Aquest te us anirà bé. Que bo que és.
Bueno, boníssim. És la primera vegada que bec un te japonès tan bo. El te que prepares tu sempre és boníssim, Aoi. Moltes gràcies. Renoi, els pagesos tasteu un bon te i ja flipeu. A qui li dius pagès, tu, Sí, la veritat és que és molt fi. Però no és aquell te barat que corria per aquí? Ja pot fer servir el te que vulgui, que a l'Aoi sempre li queda de primera. Que curiós, oi? Esclar, i tant! Ja ho tinc! Escolta! Així, ja està. Aoi, cafeteria japonesa. Escolteu, això que li poseu al meu nom em fa una mica de vergonya. De cap manera. Aquesta cafeteria d'estil japonès que obrirem no seria el mateix ni de lluny sense tu. No solament ens ajudes, sinó que fins i tot has acceptat de deixar-nos la roba. T'estem molt agraïts. Ja, però de fet, per mi és tot un plaer poder-vos ajudar. Veniu, que ja ha arribat la roba! Té, per tu. Moltes gràcies. Ara sí que queda autèntic. Què et passa ara, tu? Res no em passa. Va, no t'encantis, que ja saps que ho hem de tenir tot enllestit per avui mateix. Sí, no pateixis. Escolta, Oi, quan portes quimono no has de portar roba interior, oi? Ai, senyor! És veritat, això? No cal que us tragueu la roba interior. A tu et posaré un tros de roba aquí als pits. Així ho veus? Quina sort que tens de tenir els pits grossos, Som-hi! Ai, com et passes? Mira que bé, Perdoneu, mira Aoi, la sala de te ja està a punt. Ja podeu començar. Que no t'acabes de vestir! Pel que sembla, encara en teniu per estona, oi? Em sap molt greu. Va, ara us ensenyaré els principis bàsics de la cerimònia del te. No és una cerimònia gaire complicada. Tampoc cal que estigueu així, tan tensos. No estem tensos. És que se'ns han adormit les cames. A mi el tatami no m'agrada. Ai, les cames, quin mal! Caram, fixa't en això, Tina. En Kaoru se'l veu la mar de bé posat així. Com pot estar tan tranquil assegut de genolls? Us